Què tal, tropa? Estic ací dalt. Mireu, vinc a comentar-vos les pròximes visites guiades que farem ací en Alcoi perquè ja han avançat prou les reserves i aneu a quedar-se sense plaça, correcte? Vol dir que dins del marc de la setmana dels cementaris significatius, el 31 de maig a les 11 del migdia, tenim la visita del cementeri monumental d'Alcoi. Ja el diumenge, és a dir, el dia següent, l'1 de juny, a les 10 en Dejú, cementeri monumental d'Alcoi, i a les 12 la ruta de la maçoneria en el cementeri monumental d'Alcoi. Vol dir tota la informació al voltant del que coneixem d'eixes tres lògies maçòniques que van haver en Alcoi. I dins del Dia Mundial del Modernisme, una visita superdestroyer que anem a fer el 14 de juny, com és Alcoi no tiene modernismo, a les 11 del migdia, i sobretot aquest mateix dia per la vesprada a les 8, las rutas de misterio Jack el Destripador. Què feia Jack el Destripador a Alcoi? Serà possible